Rafa, bon Hola, dia. Bon dia. Escolta, este es el mercat de referència de la ciutat. És el mercat d'abastos, Sí, no? sí, eso es lo que antiguamente era el Mercat d'Abastos de València, claro. Quin és el tipus de clientela que teniu actualment? Pues actualment la majoria que hi ha de clients són pakistaníes, tendes de barri. L'hostaleria també ve a comprar a este mercat. Ja també ve a comprar gent d'hostaleria directament o alguns que se dediquen a repartir a l'hostaleria. Veig que hi ha prou ocupació de les parades, no? Està pràcticament tot ple. Així darrere n'hi ha una que està en venda, que te fixes que està tancada, i n'hi ha algunes que estan funcionant, però també les vendrien si n'hi haguera compradora. Com funcioneu? Perquè vosaltres, per exemple, feu querella i ceba. Cada un s'especialitza en un producte? No, antigament sí, cada un s'especialitzava en el seu producte, però avui en dia, degut a la crisi, n'hi ha moltes parades que porten de tots els gèneres per a tindre més venda. Molt bé, doncs anem a recórrer el mercat i a veure què tal va la venda avui. Molt bé. Està ben indicat per ofertes, per productes i tamats. Escolta, estos espinacs, les bledes, sembla tot molt fresc, no? Treballeu en llauradors de la zona? Sí, sí, estos concretament són d'Alacant. Vosaltres ja treballàveu en l'antic mercat d'abastos? Els meus abuelos per part de ma mare. Eren fruteros, anaven a l'Èrida, compraven. Perquè vosaltres d'on sou? Nosaltres som de Rafel Bunyol. I éreu productors també? Feu verdura també? Mon pare era llaurador i cultivava batxoca, tomates. Allí hi havia un mercat d'abastos també abans, no? Hi havia molts llauradors molt bons de la zona, parlaven molt de rotxet, batxoqueta bobi, i se feia molta tomata valenciana. I hi havia un molt bon mercat, la veritat. Venia molta gent. Ara, avui en dia, s'heu especialitzat en algun producte en concret? Hem ampliat l'abanico perquè pues, la batxoca, nosaltres estem més especialitzats en batxoca, però el consum de batxoca ha baixat molt. La prepareu també en bolsetes, no? En xicotes formats. Sí, sí, de tota la vida. Mos pares feien montonets i ho venien i hem continuat. Ha de ser molt sacrificat, no? Alçar-se tan matí, després seguir en l'activitat, inclús en el camp. Ha de ser este treball molt sacrificat, És no? molt sacrificat. Comencem, jo m'alço a les 11:15 i a les 12:30 estàs així, fins a les 9:30 o les 10 i després a l'almacén, el que han collit mon pare o gent que portem al camp, pues, a treballar-ho i preparar pel l'endemà de matí estar així. És a dir, quan tot el món està al llit dormint, vosaltres ja esteu en plena activitat. Claro, estem en plena activitat pràcticament, vamos, tot el dia. 24 hores. 24 hores. És molt sacrificat. No passa res, sempre puc tornar demà. N'hi ha alguna hora o algun dia que la gent acudisca més al mercat a comprar? El dilluns i el divendres són els dies més forts i després el dimarts és més fluix segons el que venguen el dilluns. Si el dilluns venen molt, el dimarts venen a comprar. Però el dilluns i divendres són els millors dies. Hauràs vist tota l'evolució del mercat, Sí, no? home, sí, així al principi m'ho posaven a vendre a les 12 de la nit a la 1 i acabem, hi ha dies que a les 12 del matí que estem venent. I la clientela també antigament eren de tota Espanya, molta gent espanyola, avui en dia són hindús, pakistanis, espanyols també. Esta gent ha obert també alguna parada majorista? Sí, hi ha una parada allí d'uns pakistanis, però els demés no, els demés són fruteros, el 99% fruteros. Clar, perquè en este mercat es pot trobar de tot. Este mercat, el bo que té este mercat a València, que tinguem la tira de comptar. Estan els llauradors i porten la verdura al dia molt fresca. Vos recolzeu els uns en els altres, no? Sí, claro. Tots fem falta, nosaltres així i ells allí. Jafik, des de quan esteu en el mercat? Año 2007. I com va ser la idea d'obrir una parada majorista? Es que antes tenía yo fruterías. Yo lo tenía hasta 25 fruterías. Y aquí en el mercado mejor la venta para mí, para mis fruterías y para otra gente también pueden comprar. Normalment els pakistaníes s'organitzen per a fer les compres? Sí, ven españoles también, pakistaníes también. Lo tenemos todos los tipos de frutas y verduras. La verdura es que antes lo traemos de Almería, Murcia, y las frutas vienen de Barcelona, de Lleida y varios sitios. Madrid también a veces. Toda la gama que necesita una tienda de barrio, ¿no? Eso es lo que necesitan los fruteros de ciudad y de pueblos. Antes yo tenía kebab, locutorios, lo he dejado todos porque no podía dormir. José, tu tens una parada en un mercat de València? Sí, en el Mercat Central de València. I vens al mercat per complementar la teua oferta? Correcte. Tenim també algo de terra i cultivem algo i venim així a complementar pues, lo que ens fa falta. I la clientela que teniu? Antes venia gent més major a comprar, però ara cada vegada ve gent més jove, perquè el centre de València, pues, antes hi havia gent més major, però ara cada vegada va acudint gent més jove i nosaltres tenim ja clientela prou més
més jove, sobretot els dissabtes. I en quant als horaris, perquè s'està parlant també d'obrir per les vesprades, no? Això afectaria este mercat? Suposo que sí, perquè cada vegada la gent ve a comprar un poquet més tard. Obrir el mercat a les 7 del matí quasi és una tonteria perquè la gent no ve fins a les 10 o les 11. Igual n'hi hauria que plantejar-se canviar un poquet els horaris. Retrasar-ho tot un poc i guanyar en qualitat de vida. Correcte.